estan cada vegada està més alt en el cos tècnic, fer molts anys de segon entrenador, amb entrenadors com bueno, ajudants d'en Xavi García, segon entrenador d'en Jaume Ponsarnau, segon entrenador de Libona aquests dos últims anys. Creiem que era el moment de donar el pas i donar-li aquesta responsabilitat i aquest càrrec. Creiem que està absolutament preparat per assumir-ho. A més, és un entrenador que s'ha anat formant amb nosaltres i crec que per nosaltres és essencial tindre un entrenador que coneix la casa, tindre un entrenador que coneix el que volem fer, com ho volem fer, i al final iniciar un projecte que sabem que no serà fàcil, perquè bueno, es pot parlar que la Lliga LEP al final és la segona divisió estatal i que hi ha equips que no són massa competitius i de més, però jo crec que això, quan estiguem a la Lliga, veurem que és un bàsquet de nivell, a més, amb ara les facilitats que es donen en el tema dels ascensos, segurament les plantilles seran molt més fortes i hem de ser conscients que serà difícil, però per això posem el nom de l'Aleix Durán com el que ens ha d'ajudar a assolir els objectius que ens marquem, que no seran uns altres, que al final fer una plantilla reconeguda per la gent, una plantilla que treballi, una plantilla que es deixi, com diem, una mica l'ànima, i que tots plegats aquest nou projecte que iniciem doncs, bueno, sigui un projecte que pot donar els seus fruits, no? Que és el que busquem. A partir d'aquí, l'Aleix creiem que és peça fonamental per portar aquest vaixell a bon port i a més tenim la continuïtat també d'un cos tècnic que ens ha estat acompanyat també aquests anys, que també us ho dic que com a entrenadors ajudants estarà el Xevi Pujol i estarà el Marc Castany. Crec que són dos entrenadors importants dintre de la cantera i creiem que és moment d'apostar per aquests entrenadors. No només volem treure jugadors i creiem que dintre de la cantera poden haver-hi jugadors que poden ser futur del nostre club, sinó que també tenim entrenadors que li hem de donar el seu espai i el seu valor, i per això creiem que aquests dos entrenadors que han estat ajudants tant de l'Aleix com de l'Ibon ara han de donar també un pas. O sigui, el pas el dona l'Aleix sent el responsable de la primera plantilla, però aquest cos tècnic també ens ajudarà perquè sabem del que estem parlant. Al final porten molts anys al club i creiem que és el moment d'apostar, no només per intentar tindre i treballar bé aquests jugadors que creiem que poden ser futur de Manresa, sinó també entrenadors. Al final els entrenadors que estiguin al club han de saber que si ho fan bé i van progressant tindran l'oportunitat de ser-hi, i en aquest any crec que Xevi Pujol i Marc Castany són l'exemple d'entrenadors que es treballen bé al club i que poden assolir, doncs, arribar al primer equip. Llavors, desitjar tota la sort del món a l'Aleix, que la seva sort serà la nostra i la del club, i bueno, que estem molt contents que estigui amb nosaltres, que estem molt contents que vulgui donar aquest pas amb nosaltres, i jo estic convençut de que tot anirà bé i que farem bé les coses. Bé, bon dia a tots. Jo la veritat és que en aquests moments, o quan em van dir que seria l'entrenador del Manresa, doncs se'm va barrejar un sentiment d'il·lusió i també de responsabilitat, no? Il·lusió perquè al final, quan portes 12 anys o quan has estat 12 anys en dues etapes diferents a dins d'un club, fent d'entrenador i una mica fet tots els papers de l'AUCA, sempre aspires un dia a poder ser l'entrenador del primer equip, i finalment doncs, això ha arribat, i evidentment això m'il·lusiona moltíssim. Penso que tots els anys que he estat aquí i l'experiència que he anat acumulant em poden servir en aquest moment pel repte que afrontarà el club, i això em dona la seguretat de sentir-me amb forces ara doncs, per tirar endavant aquest projecte. I evidentment responsabilitat, perquè conec el club, conec la ciutat, conec de l'exigència de la gent aquí, entenc el moment que està passant el club, i evidentment doncs, tenim un repte i una dificultat, com ha explicat el Roman, amb una lliga
que és molt complicada perquè és una lliga d'especialistes, en jugadors especialistes de l'Alep i en entrenadors especialistes de l'Alep, i això fa que t'hagis de preparar molt, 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 molt bé per ser competitiu en aquesta lliga, respectar tothom i treballar amb autoestima però també amb humilitat, no? I això és una de les primeres tasques que tenim i evidentment ho veiem com un repte però també com una responsabilitat. Evidentment donar les gràcies al Roman i a l'executiva, doncs, per confiar en mi en aquest moment, en el Pere, que em va venir a buscar fa dos estius quan jo no tenia feina i em va tornar a portar a Manresa. Si no hagués passat això, segurament ara no estaríem aquí. I bé, doncs molt content i amb moltes ganes de, no dic de començar a treballar perquè ja ho estem fent, sinó de seguir treballant i anar seguint els passos que ens toquen per fer-ho el millor possible. Podem fer preguntes, obrim torn de preguntes si voleu per l'Aleix o per Roman. Más responsabilidad que ilusión. No, hay mucha ilusión y también mucha responsabilidad. No quiero, yo creo que el baloncesto te hay momentos que te devuelve todo lo que le das, ¿no? Y este es un momento y lo quiero disfrutar en positivo, ¿no? No quiero pensar en la responsabilidad en un sentido negativo, sino lo contrario. Esto es un momento que tengo que disfrutar, quiero ir haciendo las cosas que tocan en cada momento y estoy con más ilusión, yo creo, que responsabilidad. Òscar, molta sort, Aleix. Gràcies. Volia saber si en aquest procés que ha viscut el club durant força setmanes, si seria massa bé, al principi pintava força bé, al final hem acabat sent bé, si tu vas tenir molt clar des de l'inici que si havia d'haver-hi una oportunitat havia de ser aquest any, el que deia, una mica la porta per la gent de la casa. Mira, jo amb els anys una cosa que he vist és que al final això no va de que tu et sentis preparat, sinó va de que les persones que prenen les decisions et vegin preparat. Llavors, jo m'hi sentia i les persones que prenen les decisions han considerat que era jo. Llavors, les sensacions que jo pogués tenir abans no crec que fossin les importants. El que és important és que tot ha anat evolucionant cap aquí i al final doncs, tots tenim ganes de començar això junts i crec que hi ha molta sinergia ara mateix i no em plantejo res més enllà tampoc. Estàvem a CB, algú havia parlat de l'Alep com a travessia del desert i és una paraula que no m'invento jo, que l'he sentit fins i tot, diguéssim, a dintre del club, no? Com definiries ara la Lliga Alep i què li explicaries als aficionats perquè s'animin a seguir l'equip? Mira, jo he tingut la sort que he pogut entrenar a totes les categories de FEB. He estat a l'EVA, he estat a l'EP Plata, he estat a l'EPOR, he estat a la CB com a ajudant i ara tot no està a l'EPOR. I una cosa que m'ha anat molt bé és sempre valorar la lliga en la que estàs com la millor lliga per estar. És a dir, no pensar si n'hi ha una més amunt, si n'hi ha dues més avall, intentar-la conèixer, intentar-la respectar, estimar-la i gaudir-la, perquè si veiem la Lliga Alep com un purgatori és difícil que les coses funcionin. Llavors, jo crec que un dels primers passos que hem de fer, i jo crec que tot el procés d'aquesta campanya que estem llançant i tot això va per aquí, és de situar-nos on estem i respectar al màxim la Lliga, tot no repetir, respectar al màxim cada equip, cada jugador que hi ha a aquesta Lliga, perquè si no és una Lliga molt frustrant, perquè et venen jugadors, et venen equips que et semblen que són pitjors que tu, i no ho són, perquè tenen experiència, perquè tenen coneixement, perquè tenen qualitat, i és molt, molt, molt important aprendre a estimar i a valorar la lliga on estàs. I jo crec que aquest és un dels, després de confeccionar la plantilla, el següent pas que hem de fer és aquest, estudiar la lliga, aprendre de tots els equips, a començar a aprendre quins entrenadors hi ha, quins jugadors hi ha, i enfocar-ho com a repte i com a gaudir aquesta categoria i no com a que hi som de pas i que estem en un purgatori, perquè si no, no funcionarà. I podem dir ja als aficionats que veurem bon bàsquet al Congost.
Jo penso que el que hem, el següent repte, no? Hem de fer una bona plantilla per ser competitius, hem de respectar la Lliga i després el que hem de fer és recuperar una mica la connexió amb el públic, no? Hem de ser un equip amb ànima i hem de ser un equip que la gent s'hi senti identificat, perquè això és una cosa, doncs, que per tot aquest desgast que parlava el Marc abans s'ha anat perdent. Jo crec que la gent ha tingut un punt de, per no ferir l'equip, s'ha quedat amb un punt de resignació, i és un moment perquè la gent torni a expressar-se, a gaudir i que senti una identificació amb l'equip, i la millor manera és fent un bon bàsquet. Marcos, volviendo a lo deportivo, bien, como lo ves, ¿cuándo comenzará el club, el equipo a ponerse en marcha? ¿Cuántos jugadores creéis que vamos a tener en plantilla? Y si nos podéis hablar un poco, de los fichajes que habéis anunciado en estos días. Bueno, nuestra idea es que el equipo, bueno, nuestra idea no, es seguro que el equipo empezará el 21 de agosto con las revisiones médicas. Nosotros creemos que tienen que haber 6 semanas de preparación para que el equipo esté listo para el comienzo de la liga. El comienzo de la liga será en casa contra Cáceres. Eso, en ese momento es cuando tenemos que estar listos y en esa fase de pretemporada, pues bueno, todos los jugadores deben ir cogiendo ese ritmo para estar a punto ese día, ¿no? Entonces, de los fichajes que hemos ido anunciando, ahora mismo el total de jugadores de dentro de la plantilla pueden ser 10, pueden ser 11, no creo que vayamos a más. Creo que de los fichajes ahora mismo tenemos, bueno, tenemos a Lluís Costa, que ya lo tenemos del año pasado, tenemos a Jim Bainis, que es un jugador lituano, un base con mucha calidad y talento ofensivo, que creemos que puede dar mucho más de lo que dio el año pasado, y por eso le vemos un futuro y por eso lo hemos querido traer. Tenemos a Guillem Jou, que sigue con nosotros, que ahora ha vuelto de la selección sub-20. Creemos en él, creemos que tiene un futuro dentro de nuestro club, y por eso lo queremos seguir trabajando, porque él ha dado un paso, yo creo, este año, y aún tiene que seguir dándolo. Y además, siendo una competición como es la Liga LEP, yo creo que nos puede servir mucho. Hemos fichado a Allen, que es un 3 físico que nos tiene que ayudar a aumentar este nivel atlético. Es un jugador muy atlético, un jugador que nos ha gustado mucho, un jugador que juega con mucho dinamismo, que puede poner el balón en el suelo y jugar bloqueos directos, y además juega muy bien sin balón. Eso nos da también que el fichaje de Jordi Trias se pueda compenetrar bien con él, porque Jordi, primero, que es un jugador que conoce muy bien la liga, ha sido MVP la temporada pasada, es un jugador catalán, es un jugador que creemos que nos puede ayudar en muchas cosas, no solo en el campo, sino en tener a un jugador como Jordan Sacco, que está haciendo sus pasos a nivel profesional, para que él sepa que es un jugador realmente profesional de baloncesto. Tener al lado a un Jordi Trias le puede dar el ver el camino que tiene que seguir, y eso es importante para nosotros, porque Jordan Sacco tiene que ser una pieza importante dentro de nuestra confección de plantilla, y Jordi Trias, de lo que te decía, nos tiene que ayudar un poco a todo. O sea, él conoce la liga, él tiene experiencia, es un jugador veterano en ese aspecto, que está muy bien físicamente, y que a nosotros nos cuadraba muchísimo a la hora de confeccionar esta plantilla, porque necesitábamos un jugador así. Creemos que nos puede ayudar a todo, o sea, nos puede ayudar a la gente joven, nos puede ayudar en tema de pista ya, o sea, porque lo ha demostrado los últimos años, que está a un gran nivel, y nos tiene que ayudar un poco también a lo que decía Alex, ¿no? A darnos una idea, si nosotros no podemos conseguir llegar a esa idea de lo que es la LEP, de lo que son los equipos LEP, de lo que son jugadores LEP, porque quieras o no, ese desconocimiento, que sí que es cierto que nosotros conocemos, porque yo he jugado en Liga LEP hace 2 años, y Alex, como dice, también ha jugado, y conocemos esa liga y la seguimos, pero conocerla un poquito más y tener jugadores que hayan jugado en esa liga, pues también te da una experiencia que te puede servir a lo largo del año. ¿Jordi Trias era papel de 4, de 5? ¿Cómo lo ves dentro de la... Ahí eso es cosa del entrenador, pero puede jugar en las dos posiciones, sí, sí. Todo dependerá de cómo quede las otras dos opciones dentro de la posición de pívot, pues cómo queden para poder un poco situarlo. Pero bueno, Jordi es un jugador que en cancha te puede hacer esas dos posiciones. ¿Manel? T'han demanat algun objectiu més?
Sí, la intenció és ser un dels equips punters de la Lliga, evidentment. No fugim d'això. El que passa que és el que deia, no? Que dir això està molt bé i és una intenció i una ambició que tenim, sens dubte, però que dir-ho està molt bé, però que el que hem de fer és anar fent aquestes coses que ens hi portin, no? I la primera és fer bé la plantilla, la segona és recuperar una miqueta aquesta autoestima i conèixer la Lliga i tot això, i la tercera és buscar la manera de ser el màxim de competitius dins d'aquesta Lliga. Espera un segon, que tenia les cases d'esperada. No, jo crec, clar, hi ha a vegades quan certs entrenadors porten jugadors que s'adaptin a la seva manera de jugar, no? Jo segurament ho hauré de fer al revés, però crec que estem fitxant jugadors amb un talent ofensiu que ens sembla alt i que ens sembla que pot funcionar dins de la Lliga. Llavors, la idea és fer un joc bastant ofensiu i amb bastanta versatilitat. Tenim jugadors, com hem dit, com ha explicat el Roman, que poden ocupar diverses posicions, i la idea una mica és jugar amb això, no? Amb les variants tàctiques, de jugadors que puguin jugar a diferents posicions i que es facin difícils de defensar per l'altre equip. Però jo crec que amb les peces que falten encara, ara voler dir grans directrius de com jugarem, però la idea va per aquí. Estem premiant, estem fitxant jugadors amb talent ofensiu. Sí. Sobretot d'aquí es faci una idea en quina posició estem en aquest moment. Si la gent sapigués els preus, segurament no pensaria això, està clar que el primer és que, és el que vaig dir el primer dia, que estem buscant gent que vulgui vindre a Manresa a jugar, que per ells sigui algo que ells valorin, el fet d'estar en un equip i un club com Manresa, no només per història, sinó per la seva progressió a nivell de futur, que creguin que Manresa és una bona opció per progressar com a jugadors i perquè tinguin un futur millor, no?, en el món del bàsquet. La posició on estem? Home, crec que estem en una posició mitjanament alta. Està clar que equips com Melilla, com Palència, com Lugo, inclús Palma, i ara que entra Sevilla, a nivell econòmic de fitxatge, Sevilla estarà per sobre segur, Melilla pot estar per sobre també, però bueno, nosaltres busquem que el nostre lloc no sigui només en el nivell econòmic perquè podem donar bones ofertes, o sigui que sí que és cert que per jugadors podem fer esforços i que en aquest sentit intentem fer-ho, no? Però bueno, al final el mercat, nosaltres el que no volem fer de cap de les maneres és entrar a competir amb algun jugador i que el vagin subhastant, que primer ens l'ofereixin a nosaltres, que se'n vagin a Sevilla i Sevilla pugi el preu d'aquest jugador, que se'n vagin a Melilla i... No. A veure, nosaltres tenim clar, més o menys, què és el que volem. Anem a parlar amb l'agència que porti aquest jugador, o si podem inclús amb el jugador, per presentar-li el nostre projecte i que realment els diners siguin una part important, perquè al final és una part important, perquè aquí els jugadors també, bueno, els agrada molt el bàsquet, però viuen d'això, però que no només es quedi aquí. I és realment el que intentem buscar, que en alguns jugadors potser no serà possible,
potser, però jo crec que d'altres, el tema del projecte i el tema de que l'entrenador s'hi pot parlar amb ells i donar-li aquesta importància i saber que el volen doncs qualsevol jugador, ha d'entrar una mica en aquestes directrius que nosaltres busquem. O sigui, si realment entrem a un tema de subhasta, intentarem oblidar-nos del jugador, perquè no volem això, en aquest sentit, perquè els jugadors s'encareixen i a més que els equips, hi ha equips que tenen diners per poder fer aquestes ofertes igual que nosaltres. Carles? Sí, Aleix, jo et volia demanar precisament això que ha dit l'Òscar, que estem rebentant el mercat i aquestes coses que ja les hem llegit a Twitter, i fent un repàs també de la premsa local dels equips de Lliga ATB. Hi ha com una consigna que veig que es va repetint, que Manresa i Betis són els equips a batre. Això és un tema que hauràs de preparar, en sou conscients o fins i tot pot ser motivador? No, al final són els equips que han baixat i la gent els té una mica com a referents esportius, però jo torno a repetir el d'abans, que en aquesta lliga et serveix més l'experiència que puguis tenir en la mateixa lliga que el fet de ser un club històric. Llavors, evidentment, doncs la gent pot dir que som els equips a batre perquè som els que venim de l'ACB, però un cop comença l'estiu i comença el mercat, tothom comença de zero, no? I nosaltres doncs estem intentant fitxar jugadors que siguin competitius, però que també ens donguin un cert recorregut i una mica d'inèrcia, que creiem que és un moment que volem agafar aquesta inèrcia, i potser hi ha altres equips que van a un altre tipus de jugador amb un rendiment més immediat. Jo penso que són coses inevitables, però que quan acabi l'estiu i tot comenci, jo crec que tothom es posarà al mateix nivell i penso que això s'oblidarà una miqueta. És la sensació que tinc. Jordi, esteu prioritzant anar a buscar jugadors que tinguin experiència de Lliga LED? Estem prioritzant, estem intentant fitxar jugadors que siguin competitius a la Lliga, per tant que ja ho hagin fet, com tu dius. Si pot ser, que veiem que es puguin identificar amb el concepte de Manresa, i si a més a més els hi veiem un cert recorregut, millor, no? I amb aquestes tres premisses estem intentant buscar jugadors. El que passa que n'hi ha alguns, doncs ara tal com ha anat tot el tema d'ascensos i descensos, hi ha molts jugadors que es volen esperar. Llavors, bueno, d'aquestes tres coses anem buscant jugadors que tinguin de les tres, si pot ser, i si no dues de les tres, i si no una de les tres, no? Però en aquest sentit, vols tenir la plantilla ja acabada el 21 d'agost, que és quan comenceu, o estàs obert que es pugui acabar? Intentarem tenir-la acabada, perquè pensem que dins de tot aquest procés que dèiem de coneixença i tot això, és important començar junts, però si veiem que hi ha alguna opció d'algun jugador que esperant una miqueta més el puguem acabar tenint, ho valorarem. Estem bastant oberts, jo crec que vam començar amb una idea molt clara i tal com han anat passant les coses ens hem anat adaptant i de moment estem contents de com ens hem anat adaptant. Jo crec que està sent un estiu diferent a nivell de mercat i que s'ha de ser una mica flexible. Manel? Tinc una pregunta pel Marc. Sí. Uh-huh. Aquesta imatge a mi se'm va quedar lògica amb aquesta campanya de cançó davant. Sí. Suposo que tenim algú previst perquè aquesta imatge no es torni a repetir, perquè per mi va ser molt trista veure la llotja només el senyor Enric Torres tot buit, quan després ve un Barça i està tot ple. Sí. Esperem que aquesta imatge tan dura no passi, i poc assegurar que no passarà, bàsicament perquè, com sap, estem amb una executiva que estem prenent decisions des de fa setmanes i que estem, m'imagino que aneu veient l'exposició pública, anem tenint el cap allà on sigui possible, per tant, t'asseguro que almenys 6 hi serem, segur. No. Altra cosa és que espero que estigui plena, el llotge cada partit, no? És el nostre objectiu. El tema de l'ànima és per això, és que realment és una cosa que ens compromet a tots, per tant, espero que el dia... Roman, quin dia comencem? Contra el... Espero veure't allà i poder-te saludar i poder-te veure tota la gent. Carles, una cosa deies... A l'1, perdó. A l'1, el tema de la televisió del desert. Òbviament, nosaltres ens sentim que el nostre deure és pujar,
No sé si, no sabem com serà possible, perquè òbviament depèn de nosaltres, però també depèn dels altres. El tema del desert, els meus companys de Junta m'imagino feien referència a nivells econòmics. Sabeu, els condicionants econòmics han variat moltíssim, moltíssim. Com deia el Roman i com deia l'Aleix, el fet de que hagi, sigui possible, sigui factible pujar de l'EPA a CB fa que les plantilles LEP també guanyin competitivitat, perquè per, després de molts anys veuen l'opció. Però també és per, això també és per nosaltres. Per tant, el fet de poder pujar en unes condicions més soft, que no pas, quan dic soft no vull que, no vull que siguin fàcils, ni molt menys, parlo d'un nivell econòmic, simplement econòmic, fa que realment aquesta travessia del desert econòmica ara no ho sigui tant, tot i que es farà. A nivell econòmic tot baixa, però també, com que hi ha els nous requeriments de pujar baixar, es fan més assumibles. Volia fer aquest punt, eh? No, la Lliga LEP em sembla una lliga duríssima. Jo com a aficionat l'he vist de prop els anys que hem baixat, concret he vist jo 3 temporades, ho dic bé això, sí, i realment, a part de ser duríssima, perdoneu-me, però és que és divertidíssima, perquè clar, la deia l'Aleix, no? Ve aquí un equip que tu desconeixes com a aficionat i et ve allà i dius, hosti, aquesta gent com competeixen, no? Quins jugadors més especials que hi ha, no? I per tant, també una lliga de descoberta per tots nosaltres. Per tant, entre que l'Aleix segur que ens proveirà de bàsquet atractiu i bonic, entre que la Lliga és una descoberta i veurem cares noves, penso que ve un any realment molt, molt atractiu pels aficionats. Per tant, també encoratjo a tothom que tingui algun dubte que de renovar el seu abonament, doncs que ens faci confiança, que estic segur que serà una Lliga apassionant. Esteu detectant que la gent renova abonaments, petits patrocinadors que vagin seguint? Ara mateix no tinc dades a nivell quantitatiu, però sensacions, estem veient que la gent doncs, ha dit molt bé, tot està a lloc, sabem que hi ha un projecte que penso que avui queda molt clar quin és, i per tant ens seguirem sumant a aquest projecte i estic veient aquesta reacció. Per això no vol dir que no vulguem més abonats, més aficionats i que volem el pavelló ple. És el nostre objectiu. Ens deia, em sembla que era el Gus que ho demanava, o deia, t'han dit quin és l'objectiu de la temporada, no? A l'Aleix. Pujar és conseqüència de la feina feta. No és un objectiu, és la conseqüència de la feina feta que avui comença, ja fa setmanes que treballen. Per tant, aquest sofregit que estem fent fa setmanes ha d'acabar amb un bon plat, i si és prou digne per pujar serà conseqüència, no serà causa. Ens equivoquem molt, i al llarg de la història ho hem vist, que la causa principal de fer l'equip sigui pujar. És un error, ho hem vist. Quants cops hem vist equips que han baixat i que ha costat molt pujar? I penso que la perspectiva bona és aquesta, és que sigui conseqüència de la feina ben feta, d'armar un equip en condicions i seguint uns patrons que molt bé han definit els tècnics. Conèixer la Lliga en perfecció. L'Aleix té una experiència molt, molt bona en aquest sentit, però també el Roman, però també tenim el Pere allà darrere, que també l'ha seguit de prop. Coneixem. Llavors, definir un model de club i de joc que sigui coherent. I si això ho fem bé, serà conseqüència pujar. Mai al revés. Per tant, aquesta filosofia. Per tant, respecte a tota la Lliga, treball absolutíssim, com sempre Manresa ha fet. Recordo el meu primer any de conseller, jo feia el que vinc del món de l'empresa, el món de la investigació empresarial, i em vaig fer la pregunta sempre, no? Com és que aquesta gent fa això, no? Els gestors, no? El secret és el treball. Per tant, permeteu que torni a fer la falca, eh? Ens deixarem l'ànima, i una cosa que no he dit a Damià, però també vull posar-ho sobre la taula, és que és l'hora dels valents. I aquí aquest ull vermell que hi ha aquí darrere, vol simbolitzar aquesta concentració en l'objectiu, concentració en el que som, però sobretot un punt d'ambició de valentia, i de fer les coses com volem fer-les bé. I que al final, vull recordar el president Casas, ens deia, nosaltres cada partit vam anar a guanyar, i al final de temporada ja ens diran què hem quedat, no? Aquesta és la nostra filosofia, partit a partit, treball a treball, i al final, si tot va bé, ens tindrem sorpresa, no? Però cada dia a l'esforç total. L'Òscar, sí. Sí, una pregunta pel Roman. Recordo que en una entrevista deia que el club havia de ser ambiciós, de recuperar una mica aquesta afició que fins i tot l'afició s'havia acabat acompanyant una mica amb aquestes derrotes d'aquesta complaença de dir, bueno, si tenim el pressupost més baix, doncs és normal que això passi. De portes endins, detectes una mica, tu que t'estrenes en el càrrec, que amb els mitjans que tenim, que són els que són, però
que recupera una mica aquesta flama, però sobretot aquesta ambició, que el club pot tornar a ser ambiciós en la mesura possible? Home, jo crec que les persones que estem dintre ho som, d'ambiciosos, i si no ho fóssim, estaríem perdent el temps. Jo crec que l'ambició del club és recuperar no només l'ambició com a equip, sinó una mica l'ambició com a club. O sigui, i creiem que els aficionats també en aquest sentit ens han de fer costat. O sigui, ho ha dit molt bé l'Aleix, nosaltres l'ambició que tenim, o sigui, ojalà puguem estar allà per pujar a la Lliga Endesa, ojalà, però això té darrere un treball que és el que hem de fer ara. Llavors, bueno, darrere de tot aquest treball, després veurem on estem o no. Però jo crec que la gent que ara mateix estem treballant al club, aquesta ambició la tenim i tenim ganes de fer les coses bé i intentem doncs, bueno, visualitzar el club i el futur del club bueno, amb aquestes coses que el club sempre ha anat fent bé, vale? I que s'han fet bé, llavors potenciar tot això perquè aquesta poca capacitat econòmica que ara mateix tenim, la puguem solventar d'una altra manera, que és amb treball i amb fer les coses ben fetes. O sigui, per donar una empenta al projecte i intentar d'alguna manera posar un altre cop al club on creiem que ha d'estar, no? No només per història, sinó per, bueno, que sigui poder un referent com ha sigut molts anys a la Lliga CB. Que ens costarà, que no sabem si ho podrem aconseguir, però no serà per treball. O sigui, serà doncs, perquè no haurem aconseguit, perquè hi ha equips millors, però el que nosaltres volem és ser lo suficient ambiciosos i treballar de la millor manera per intentar ser-ho. O sigui, ser ambiciosos, intentar estar a dalt per competir amb els millors equips que hi ha a l'Alep, que són molts, però nosaltres ser un d'ells, un d'aquests grups d'equips que volen intentar fer les coses bé i volen tindre l'opció de pujar. De la pretemporada, Román, ¿tenéis más o menos claros los amistosos que jugaremos? Y también tenemos algunos, otros no. Y también me gustaría saber si habrá partido de presentación este año también. Estamos intentando cuadrar un partido de presentación que sería uno de los partidos que entra en lo de, bueno, la Liga Catalana. ¿Vale? Entonces no sabemos muy bien porque lo estamos hablando, sabemos que tenemos que hay dos grupos de tres equipos, se tienen que hacer, dijéramos, dos partidos de grupo más y después la final. Sabemos que la final, si no me equivoco, es el 24. No, 24 es. Es 24, entonces sabemos que los dos partidos los tenemos que hacer antes, intentando que bueno, el partido de presentación pudiera ser, como nos ha tocado, contra el Barça en casa. Entonces ese sería el partido que nos gustaría, pero no está aún definido. Los partidos de pretemporada, sabemos que hay uno en San Julià que está confirmado que es contra Murcia. Y lo otro lo tenemos que ir confirmando. Tenemos opciones de partido, también creemos que lo que tenemos que hacer es jugar contra equipos de nuestra liga. Sí que tenemos este partido que en San Julià lo tenemos sí o sí, que es contra Murcia, un equipo CB, que también nos puede ir bien, pero nos tenemos que enfrentar a equipos y tenemos que buscar esos partidos para ver dónde estamos en lo que es nuestra liga. Y eso somos conscientes todos de que tiene que ser así. No està decidit. En aquest moment, i ho dic amb el cor a la mà, no és el més important. El més important està aquí avui, que és que el parquet torni a treure xispes per poder tenir gent. El tema institucional no està decidit, i en aquest moment som 6 a l'executiu, com sabeu, i també hi ha un consell d'administració que és molt potent, i en aquest moment estem prenent decisions de manera conjunta. Ens reunim molt sovint, molt freqüentment, i anem prenent decisions. El que sí que és cert és que cada un de la junta executiva, com va dir el Fèlix Arridó ara fa unes setmanes, tenim una àrea assignada. A mi em toca estar en l'àrea màrqueting i comunicació, però cada un de nosaltres té una àrea. Si la pregunta és si sorgirà una figura, una presidència, si estàs obligats a tenir una figura que sigui president? No, veurem. No, en aquest moment no està sobre la taula aquest tema, no és urgent. No, pot ser que algun dia surti o no, però de moment, de veritat, no està sent el motiu de debat més intern que tenim en aquests moments. Thank you.